Molt bé, mentre es preparen, aquí tenim la Mireia Trencs i l'Àngels Oliva. Iniciem la secció sobre comunitats lingüístiques, joventut i llengua, amb què acabarem el matí d'avui. I en aquest cas ens presentaran el projecte Translinguam, un estudi de les pràctiques multilingües i translingües dels joves a Catalunya i de les seves actituds vers aquestes pràctiques. Aquí us ensenyo el de 5 minuts i el d'un minut. D'acord. Doncs bé, bona tarda, bon dia, bona tarda a tothom. Som Mireia Trencs i Àngels Oliva de la Universitat Pompeu Fabra i venim a presentar-vos un projecte que estem tot just començant. Per tant, no us presentarem resultats pròpiament dits ni conclusions, però sí que, ja que hi havia aquesta oportunitat de la jornada, doncs volíem presentar-vos els nostres objectius i el tipus de dades que estem recollint. De fet, és un projecte que nosaltres entenem com a continuació d'un projecte anterior que ja vam començar des de la Universitat Pompeu Fabra, el nostre grup. Era el projecte Recercaixa sobre actituds, ideologies i pràctiques lingüístiques de joves d'origen xinès i llatinoamericà que ja vam presentar a les dues anteriors jornades. Tot i que aquí som dues investigadores, hi ha altres membres en el grup, gent que treballa a Queens College, a Costa Rica en aquest moment, a Southampton, a Miami, i també hi participa una catedràtica d'un dels instituts dels quals us parlarem avui. El context d'aquest projecte, en aquest moment, són dos centres d'educació secundària, són dos centres amb perfils d'alumnat diferents, d'alumnat diferents tant etnolingüístic, perquè tenen diferents proporcions, percentatges de població autòctona i de diferents orígens culturals. També perfil institucional, perquè en un cas es tracta d'un centre públic, en l'altre cas es tracta d'una escola concertada. I també diem que tenen perfils socioeconòmics diferents perquè atrauen alumnat de barris bastant diferents. En el cas de l'Institut El Parc, pseudònims, tot, es tracta d'un institut que està en un enclavament d'un barri perifèric, de les ciutats de l'àrea metropolitana, amb molta proporció d'immigrants o descendents d'immigrants castellanoparlants, monolingües. En el cas de l'escola concertada, Sant Francesc Solano, es tracta d'un centre que atrau tipus de població semblant, però també de barris amb un alt elevat percentatge de població autòctona, amb molt d'ús públic del català. Nosaltres ens centrem en els centres d'educació secundària perquè els entenem com a agents i com a espais de socialització, i per nosaltres són contextos ideals per fer la recerca, perquè és el lloc on els joves interactuen i negocien identitats i pràctiques lingüístiques que, de fet, són el centre del nostre estudi. Estudiarem, com ara veureu, pràctiques multilingües, translingües. En aquest moment no entraré tampoc en la distinció, perquè també és part del que voldríem fer en el projecte. Veiem que hi ha una indefinició respecte a la definició d'aquests termes i, per tant, ens agradaria poder contribuir finalment també en els marcs teòrics que estudien aquests fenòmens. Volem estudiar aquestes pràctiques dels joves en general, ja no ens centrem com en un primer projecte en els joves d'origen xinès o llatinoamericà, i també les seves actituds vers aquestes pràctiques. El tipus de projecte que estem donant a terme és un projecte de concepció etnogràfica i participativa, com alguns dels que s'han presentat aquest matí. El presentem com un estudi de cas dual fins ara, perquè ens estem plantejant d'ampliar-ho a més escoles, i veureu que fem servir una varietat d'instruments de recollida de dades. Ens hem fixat quatre objectius diferents però que estan interrelacionats. En primer lloc, volem explorar el repertori lingüístic d'aquests joves d'orígens diferents i també tenim nois i noies, quines llengües fan servir, en quin context,
Tenim també una persona del grup interessada en temes variacionistes i, per tant, també inclourem una anàlisi de presència d'elements exògens, sigui de pronúncia, de lèxic, etc. Volem analitzar les seves actituds. Fins ara sempre ens han interessat actituds lingüístiques vers català, castellà. Incloem també les altres llengües estrangeres del currículum, anglès només en un dels casos i anglès i francès en l'altre, però també ens interessen les actituds vers les llengües o varietats dels companys i també, en aquest cas, ens centrarem a les seves actituds vers aquests canvis de codi, aquestes pràctiques translingües. Volem explorar la relació entre aquestes actituds i les seves pràctiques socials, comunicatives, lingüístiques. I afegim un punt també d'anàlisi de com es relacionen aquestes pràctiques i aquestes actituds amb el seu posicionament identitari. Una de les persones que està en el grup és una persona que ve de l'àmbit de psicologia social. Ara passarem a parlar de la recollida de dades i passo la paraula a la meva companya. Sí. Hola a tothom. A veure, com veureu, fem servir una varietat. Hem intentat ampliar molt, d'acord, la mena d'instruments que fem servir per recollir dades el més riques possibles i sobretot hem tingut molt de compte també de respectar molt els contextos on estem treballant. D'acord? Ho hem negociat molt, ho hem parlat amb direcció, la Mireia ha fet molts viatges per parlar amb direcció, amb el claustre de professors, amb molt respecte també cap als estudiants, no? Perquè al final sembla una mica conillets d'Índies, no? Sobretot per no assenyalar d'alguna manera, no? Els foranis o per no fer sentir ningú diferenciat de cap manera. Aleshores veureu que és una mica diferent, d'acord, com recollim dades en un centre i en un altre, i això és degut a aquesta negociació que hi ha hagut i a com ens hem adaptat als contextos diferents. D'acord? Després ho ensenyarem amb les dades perquè també entengueu una mica què ens ha donat cada tipus, cada eina que hem fet servir. Aleshores veiem que hi ha a l'Institut del Parc, tenim enregistraments de so, o sigui, mentre els alumnes estan treballant en grup, hi ha unes gravadores a cada taula, que després bueno, veureu perquè donen bastant de joc, perquè són molt vistoses, i els enregistrem de manera quan treballen de manera autònoma. D'acord? O sigui, estan en grup, hi ha una professora que va aquí i allà, i hi ha també observadors dintre de l'aula, però ells estan treballant de manera molt, molt autònoma. O sigui, són grups d'estudiants sense ningú que els supervisi directament. Després també tenim enregistraments de so fora de l'aula, que bueno, aquests encara estem recollint dades, però que també volem fer amb altres espais d'interacció habituals pels estudiants, que és el pati o si hi ha algun parc o alguna zona on ells es reuneixin habitualment. Hem fet entrevistes grupals i, bueno, amb alumnes de diferents nivells i després també estem preparant un qüestionari per complementar les dades amb dades una mica més quantitatives. O sigui, aquestes primeres que us he presentat seran més qualitatives i el qüestionari serien dades quantitatives. Després, a l'altra escola, també hem fet una petita variació, no? Hi ha una mica de variació, però es treballa de manera molt semblant. D'acord? També per la mena de classe i la mena de treball, no? Com es treballa a l'aula, també és bastant diferent. Aleshores, també hi ha enregistraments en grup petit, d'acord, amb altres nivells i amb altres menes de treballs, i entrevistes individuals i grupals. D'acord, en què l'entrevistador estan bastant pautades, tenim una sèrie de preguntes que fem, però també està obert, no, a desviar-nos una mica si veiem interessos per part dels alumnes. Observacions a l'aula també, i aquest qüestionari que també l'estem preparant, que el volem aplicar allà també, que està orientat només als estudiants, d'acord? Aquí treballem només amb els joves, no treballem amb els professors. Però els professors participen introduint, no?, i ajudant-nos a entrar, ens donen pas a l'aula. Aleshores, us volem ensenyar alguns exemples de dades. Aquest primer, bueno, necessito una mica de context, hem alternat en gravació a l'aula i entrevistes, d'acord? Aleshores, aquest primer... Perfecte.
Bueno, comencem. Estan els alumnes parlant, de fet, de la gravadora, perquè les gravadores són unes gravadores molt maques i molt modernes i tenen un micròfon així que té com un bitxo aquí posat, pelut, i els hi fa una gràcia terrible als alumnes. Aleshores, està bé perquè trenques una mica el gel, no? I els primers moments sempre són, no?, la interacció d'ells amb la gravadora fins que arriba un punt que se n'obliden, no? Però ens ha semblat molt interessant perquè es veu de manera molt espontània, no?, aquests canvis de llengua que hi ha, no? Hola, pelusón, li estan parlant a la gravadora. Hola, guapo, tiene tu pelo el pelusón. Aleshores hi ha un canvi, no? Mani, mani, que no sabem exactament d'on ve. Yo no soy crepúsculo, pero tengo mucho músculo. Ja tenim... Frases fetes. Exacte. Exacte, que té a veure, no? Ja veureu, i després hi ha un altre que també és com un rodolí, que és... Això ve, exacte, com deia la Mireia, són frases fetes, que és la tasca que estan fent en grup en aquest moment, d'acord? I ells ho apliquen de manera com molt, bueno, molt salerosa, que diria mon pare. Vale. A la Mira, Rubí, noies maques i bon vi, un altre cop, no? Una rima. Como, Rubí, noies maques i bon vi, de noies maques, nada. No? Tenim aquests canvis constants, no?, d'un codi amb un altre, totalment, vull dir, conscients i a propòsit i que precisament contribueixen, no?, al significat. Bueno, i veiem també una mica també la llengua que fan servir ells habitualment, no?, que és el castellà en aquest cas. I després com introdueixen tant l'anglès com el català per crear aquesta, no?, aquesta broma interna pròpia. El segon exemple de dades que tenim... Diem dades perquè no considerem resultats. Vull dir, són coses que ens anem plantejant per fer l'anàlisi, però de moment no considerem resultats. És una entrevista amb un noi que sí que és de parla catalana. Tots són pseudònims, d'acord? Ho hem canviat tot. Aleshores, el Lluc parla de com doncs a les xarxes socials, no, en WhatsApp, ell normalment parla en castellà amb amics, però, no, a vegades, quan m'han de demanar un favor, sí, em comencen a parlar en català i ho noto. No? I ell és molt conscient, no, d'aquests companys que normalment li parlen en castellà quan, no, en segons quines circumstàncies, fan aquest canvi de codi. També us hem posat aquesta per ensenyar-vos com nosaltres som molt conscients, no, potser això n'hem parlat una mica aquest matí, de que quan es fa aquesta mena de recerca, quan fas entrevistes, quan interactues amb la gent a qui estàs estudiant, estàs tenint un impacte en ells, no? I per això diem que és una observació participativa, perquè també creiem que els hi aportem un plus, perquè els hi creem una consciència, no? És una presa de consciència i és una oportunitat de parlar i de pensar sobre tot això que ells estan fent d'una manera tan natural, però que és molt interessant. I que per ells, no, aquesta reflexió metalingüística els hi pot ser de gran utilitat, pensem. Aleshores, un altre exemple que tenim d'alternança de codi, veiem com dintre de l'escola, no, amb els professorats, no, la professora dona instruccions per la tasca en català i els estudiants interactuen entre ells en castellà, però quan es refereixen a elements de la tasca canvien al català, no, de manera també molt natural i automàtica. No, yo es que creo que disseny se repite dos veces, aquí el disseny de moda i complements i el disseny d'interiors. No? Estan llegint una pàgina web sobre professions i han de triar una mica quines professions els interessen i demés. I aleshores, doncs, a mesura que van interactuant amb aquests materials, que són en català o amb la professora, que es dirigeix amb ells en català, doncs van adaptant. No? Entre ells en castellà, no? Quantos espacios en blanco, 5 o 7, comptar, no? Veiem comptar que les coses més, diguéssim, més bàsiques les fan en castellà i després els elements que han d'aprendre en català. I acabo ja amb aquesta, perquè en teníem dos més, però aquesta és una entrevista amb un alumne d'origen xinès que explica, no, els problemes que té, diguéssim, de manera, no sé si d'institucional o oficial, quan hi ha aquests canvis de codi, no, que són molt acceptats, no? ¿Consideras que mezclar es algo malo, la entrevistadora? Malo tampoco, pero es mejor que hablar un idioma sin sacar que no hay mezcla. ¿No? Vull dir, a nivell de comprensió, ¿no? Si voy con mis amigos, a ellos tampoco le importa que hago mezcla porque se entiende y ya está. ¿No? I aquest, doncs amb els amics puc fer canvis de codi, no passa res. En el seu cas són més involuntaris, no són voluntaris com l'exemple que hem vist abans, però sí que a nivell, no, a nivell d'escola, a nivell, entenem que segurament més professional també, sí que poden ser un problema.
Yo hablo normalmente en castellano, mezclo un poco catalán, pero cuando escribo catalán y mezclo un poco castellano y así me quitan mucha nota en los controles. ¿No? O sea, hay una penalización para una actitud que es, ¿no?, para unas prácticas que son muy comunes, de fet, y ellos veuen aquest contrast. Entonces, aquí puc, aquí no puc, y així ho negocien. Y parem aquí. Sí. Exacte. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Veig que se'ns va encomanar la disciplina anglosaxona. Germànica, ja. A través de l'Emili Boix ens presentarà la seva recerca recent sobre trajectòries i ideologies en la transmissió lingüística intergeneracional a Catalunya i a les Illes. Emili Boix, trajectòries i ideologies en la transmissió lingüística intergeneracional a Catalunya i a les Illes. Endavant. Faig gros, sembla que és aquest. Sí. Hola. Bé, en primer lloc, reiterar, bon dia a tothom, reiterar l'agraïment al Nacho i al Miquel Àngel per aquesta oportunitat. Hi ha molts camps de les ciències del llenguatge, no sé, gent de morfologia o gent de dialectologia o gent d'altres especialitats que no tenen un espai com aquest. Per tant, tenim un privilegi que hem d'agrair a la xarxa CRUSCAT que ens hagi proporcionat. Jo parlaré d'un tema que és minvant. La Mireia Trencs i el seu grup acaben de dir que era un projecte que començava i el que jo presentaré és un projecte que s'està acabant, perquè s'han acabat els diners del Ministeri i ja hi hem dedicat uns quants anys. Tot i així, aquest tema del qual tracto, com tots els presents saben, el tema de la transmissió lingüística intergeneracional continua sent un tema clau i desitgem que molta gent, i jo mateix d'altres maneres, hi continuem dedicant hores per saber què està passant. Ens falta un mapa, ens falta completar, tenim moltes dades, aquí mateix a la primera fila en Brauli Montoya és un gran tècnic, sobretot a les zones valencianes, sobre aquest tema, però ens falta un mapa complet. Ens falta un mapa complet, què passa a Andorra, què passa a la franja aragonesa, què passa a molts llocs. A algun lloc no cal saber gaire, perquè desgraciadament a la Catalunya francesa, a la Catalunya nord, les dades són tan contundents que no hi ha gairebé transmissió, és a dir, que no cal estudiar gaire, desgraciadament. Dit això, aquest projecte, com dic aquí, prové les dades, els diners per aquest projecte provenen del Ministeri Espanyol d'Economia i Competitivitat. No oblideu de pagar els vostres impostos d'aquí poques setmanes, perquè van a parar aquests projectes. Per tant, és un bon senyal. I el projecte es deia, perquè està a punt de morir, Globalització i Plurilingüisme Social i Familiar en Comunitats Lingüístiques Mitjanes. El projecte intentava comparar, utilitzo el passat, evidentment, què passava en la política lingüística familiar, en la transmissió de llengües, a comunitats lingüístiques mitjanes. I per això en el projecte, en aquesta llista que teniu davant, doncs hi ha gent de passaport espanyol, però hi ha gent de Dinamarca, gent d'Estònia, gent de Lituània i gent de la República Txeca, que tots comparteixen alguns trets. Recordeu que des de fa uns quants anys, sobretot des del CUSC, impulsem aquest ús de la paraula llengües mitjanes, per comparar amb llengües que no tenen la mateixa situació però tenen punts similars. Aspiraríem a ser llengua mitjana, com el txec o com el danès. Ja ens agradaria plorar amb els seus ulls, com se sol dir. Ja ens agradaria. Aquí teniu la llista de membres que hi han treballat d'una manera irregular, alguns més, alguns menys. Alguns membres del projecte són presents a la sala, l'Albert Bastardes o la Margarida Torrents els he vist, sé que són aquí, i també hi ha Francesc Bernat. En Francesc Bernat ocuparà la sessió posterior, és a dir, la petita, perquè totes són petites de durada, ell presentarà la seva part, però els altres el represento una mica jo, com a investigador principal del projecte. Dos, desgraciadament, hi ha una creu darrere de dos membres del projecte perquè ens han hagut de deixar amb mort en aquest projecte, és així, i per això hi ha una creu, desgraciadament. Sabela Labrany, especialment, que era companya nostra i experta en el gallec. Dit això, què pretenen aquests estudis? Aquest estudi què pretenia? Doncs pretenia comparar dades sobre usos declarats i sobretot sobre ideologies en el context sociolingüístic d'aquestes comunitats mitjanes. Estic convençut, i encara ho continuo ara que acabo el projecte,
que aquestes famílies bilingües o multilingües són un espai privilegiat per descobrir les ideologies lingüístiques. El tema lingüístic apareix a la superfície en la vida de cada dia, en la llengua de la parella, en la llengua amb els fills, en la llengua dels fills amb els avis. Aquest entramat de política lingüística familiar proporciona moltes dades, més enllà de purament saber quina llengua es transmet als fills. El tema lingüístic apareix a la superfície, apareix a la superfície contínuament, d'una manera clara. Apareix el tema de l'anglès, que s'ha tractat més d'una vegada aquí, apareix el tema del futur. Per tant, intentem saber els factors que explicarien, a través de del que ara veurem de les entrevistes, les trajectòries i les ideologies lingüístiques i, sobretot, el que jo prefereixo anomenar vitalitat etnolingüística subjectiva, aquest terme de la psicologia social, que va bé, és a dir, quin grau de confiança té l'individu o els individus en la utilitat d'una llengua per al que sigui, per la feina, per al futur dels fills, pel que sigui. És un terme que trobo útil. Com ho perceben ells? L'altra cosa és com és, des d'un punt de vista pretesament objectiu. Hem comparat aquests factors en aquestes àrees. Ho hem fet mitjançant entrevistes, com acabo de dir, i mitjançant un qüestionari que ja va ser provat, no és la paraula, que ja va ser utilitzat en fases anteriors, i resseguim, doncs, la socialització dels informants, com es van formar ells, la família d'origen, com es va formar la parella, amb quina llengua es van conèixer, que normalment sol ser la que després han continuat utilitzant en la seva vida privada, la socialització dels fills, totes les parelles entrevistades han de tenir fills, mirem què passa amb la llengua amb els infants, i després tot una àrea d'expectatives de futur a través dels ulls, a través dels fills. És a dir, en lloc de preguntar quina és la llengua que s'usarà més a Catalunya a l'any 2025, que és una pregunta teòrica que molta gent no s'ha plantejat ni es plantejarà mai, perquè no és la seva vida, plantegem quina llengua serà més útil als teus fills. I si són pares normals i tenen una mica d'amor paternal o maternal pels fills, veuen el món a través dels fills. És una manera, crec, humana d'entrar en el futur lingüístic. I han pensat, pensen quina llengua serà més útil, per exemple, o quina llengua és més utilitzen més a l'escola, etc. Per ara, les dades que tenim, encara ens en falta recollir algunes, la major part provenen de membres del projecte, però també ens han ajudat estudiants. Destacaria Lídia i Marta Marquès, de Menorca, que ens han ajudat, i la Rosa Uller, que ens ha recollit les dades de Formentera. Doncs tenim aquestes dades. Veureu que és incomplet, si no preteníem entrar a l'àrea de Barcelona, sobretot, i a Menorca i Formentera, ens falta Eivissa. Mallorca també ho tenim. Resultats que van apareixent i que ja hem publicat, perquè d'aquest tema ja va aparèixer un llibre fa 2 o 3 anys, Les llengües al sofà, en què hi ha capítols de Rosa Maria Torrents i Francesc Bernat. Ja hem parlat, però més o menys les tendències generals són, sense cap pretensió de representativitat sociològica, que no ho pretén, són evidentment estudis qualitatius, en general s'observa una tendència al manteniment de cada llengua, de cada cònjuge amb els fills, és a dir, no hi ha abandó per part del catalanoparlant, cosa que passa a alguna altra zona de l'anomenat domini lingüístic. Certa presència de neoparlants, per utilitzar la paraula que han impulsat tant el grup d'en Joan Pujolà, abans no ho dèiem, això dels neoparlants, però ja ha entrat el tema, la denominació. Certa presència de neoparlants en classes mitjanes, sí que veiem i podem descriure gent d'origen castellanoparlant que es passa al català en aquestes parelles, o hi ha, o perquè ja s'havien passat al català abans de trobar parella, és a dir, ja s'aparellen parlant català, o bé, un cop entren a la dinàmica de pujar fills, a la dinàmica de la vida real amb nanos petits, sigui pels avis, sigui pel grup familiar, es catalanitzen. Sigui com sigui, tenim neoparlants, és un grup que a més quadren aquestes dades amb les grans dades demolingüístiques de l'enquesta d'usos lingüístics, un cert grup que es passa a identificar amb el català. No sabem, no correspon a aquest estudi dir-ho, si aquest petit guany, aquesta petita esgarrapada al català compensa el domini demolingüístic del castellà en el conjunt de la societat catalana. Això no m'atreveixo a dir-ho, però es veu un petit guany. A les dades de les illes s'observa realment
És un altre tema, però apareix a partir de les entrevistes que tenim recollides. Quan es pregunta quina llengua es parlarà en el futur o quina llengua serà més útil en els fills, etc., a vegades la resposta és el problema del que tenim amb sa llengua és el català. És a dir, i dius, què és això? És particularisme? I ha arribat una ideologia en què pateixen per les característiques... Pateixen. Manifesten que el seu català, el seu català de Mallorca, és vulnerat per un català estàndard, per un pretès català. És a dir, hi ha una certa visió de reticència davant del català estàndard, del català unitari. Això apareix a les dades de les Illes. I després, per acabar, és veritat que apareix minoritàriament, no m'atreveixo a comptar-ho quan és, però que apareix en més d'una entrevista. Mira, aquest era el meu nom, està als dos cantons, sí. Doncs, deia... Doncs apareix en algunes entrevistes, no vull ara representar percentatges, però sí que apareix quan es diu està satisfet de com aprèn llengües a l'escola? Les preguntes solen ser obertes. Solen ser obertes perquè no cuim incitar o guiar excessivament a l'entrevistat o entrevistada. Sí que apareix un cert nombre d'informants que diuen que el castellà s'aprèn poc. Això, que fem-ho constar, alguns ho mostren. I després hi ha una ànima, això va molt bé per les acadèmies de llengües i pels cursos a Anglaterra o a Irlanda, la demanda de l'anglès és abassegadora, és abassegadora. Faltaran molts anys perquè els 7 milions i mig de gent de Catalunya sapiguem anglès, però tothom, és a dir, és compartit que no s'aprèn prou l'anglès, etc. I la demanda, el bombardeig a favor de l'anglicització és tal que els pares ho tenen d'una manera clara. I vaig acabant perquè problemes, per si continuem estudiant això, per les poques entrevistes que he fet de totes, he tingut problemes d'accés a dos sectors en els quals soc conscient que no hem arribat. Tenim la majoria d'informants de classes mitjanes. Llavors, o falta classe alta, també hi ha classe alta, hi ha la classe corporativa. Com jo dic a classe, la gent que té piscina a Barcelona, que hi ha gent que té piscina. Doncs no arribem a aquest sector. Ho hem provat amb metges molt bons de la ciutat de Barcelona, ho hem provat amb metges molt prestigiosos castellanitzats, hem provat i ens ho han refutat. Hem tingut problemes d'accés. Potser caldrà ser outsider, com Massimiliano. S'haurà de ser naïf, ser ingenu i fer veure que no sabem de què va. I costa accedir al que en els anys 80 va estudiar McDonough, que va estudiar Good Families in Catalonia. Hi ha una tesi doctoral sobre Good Families. Aquest sector no sabem què passa. Sí que sabem coses. Solament mirar les esqueles de La Vanguardia. Fa 3 setmanes va aparèixer les esqueles anuals de tots els membres del Círculo del Liceo i els noms tot eren en castellà, l'esquela en castellà, és a dir, hi ha indicadors indirectes i no vull riure de les esqueles, que és la cosa més seriosa de la vida. Hi ha indicadors que aquests sectors de classe alta passa alguna cosa lingüísticament. I després ens falta l'altre sector. Sectors d'origen clarament popular, de sector obrer, jo he tingut problemes. Són gent per a la qual, és a dir, veïns meus d'origen popular, he trobat entrevistes absolutament fallides en què la gent responia telegràficament com si responguessin davant d'un interrogatori de la policia. És a dir, gent per la qual l'entrevista és un gènere sospitós. Sospitós i l'entrevistador encara més. Per tant, hi ha dificultats. Per tant, no sabem, sí que tenim algunes, i amb això acabo, tenim algunes entrevistes d'algun barri popular, la Torrassa de l'Hospitalet, per exemple, i sí que apareix gent catalanoparlant que està tan immergida en el castellà que veuen molt poca utilitat per al català. És a dir, la castellanització és tan forta que el català és poc útil, perquè estan immergits en el castellà. És un sector que s'hauria d'estudiar. La minoria catalanoparlant de barris castellanoparlants. És un sector molt peculiar. Em sembla que... moltes gràcies, acabo aquí, és el meu temps. Ho deixo aquí. Molt bé, Emili. Oli, sí, sí. Oli, molt llum, moltes gràcies. I aleshores ja passem a la presentació d'en
Francesc Bernat, del mateix projecte de recerca, amb una aproximació als usos i ideologies lingüístiques de les famílies mixtes franco-catalanes del Principat. Bé, bon dia i gràcies al CRUSCAT per haver-me convidat. Bé, jo m'aprofitaré una miqueta de l'Emili, que ha presentat ja el projecte, i per tant, doncs, l'Emili ja us ha dit que jo presento una part del projecte, que és precisament les entrevistes que hem fet a les parelles lingüísticament mixtes francès-català. I bé, a mi era un tema que m'interessava perquè precisament considero que evidentment que les llengües no tenen el mateix pes, no són percebudes igual, i m'interessava molt conèixer com era la transmissió lingüística, les ideologies lingüístiques, en parelles en què hi ha un estatus molt diferent, és a dir, l'estatus del francès i l'estatus del català gairebé estan a dos pols diferents. A més, no oblidem que els francòfons a Catalunya des de fa temps disposen d'una xarxa d'institucions molt potents, tant per relacionar-se entre ells com fins i tot per mantenir la seva llengua i cultura. Per tant, són una minoria en aquest sentit que disposen d'unes eines que altres grups lingüístics presents a Catalunya no disposen. Això des del punt de vista qualitatiu. Des del punt de vista quantitatiu, per exemple, també vaig trobar una dada molt interessant, i és que, segons l'últim padró de l'IDESCAT, hi ha gairebé 40.000 ciutadans empadronats a Catalunya que declaren tenir el francès com a primera llengua. Per tant, doncs, són una petita comunitat, però una comunitat que, de fet, és la sisena comunitat lingüística en nombre, segons la primera llengua. I precisament era un tipus de combinacions lingüístiques que jo no he trobat bibliografia sobre parelles franco-catalanes, sí sobre parelles francès i altres combinacions, però sobre el francès i català no existien, i per tant, en aquest sentit, crec que he estat el que he començat primer a veure com interaccionen aquestes parelles. Bé, pel que fa al projecte, ja l'ha dit l'Emili, és el projecte GlobinMed. Fem recerca bàsicament qualitativa per estudiar els usos i les ideologies lingüístiques en famílies lingüísticament mixtes, en el meu cas francès-català, sempre amb fills en edat d'escolarització obligatòria, perquè ens interessa veure si es manté, si es transmet la llengua dels pares al fill. Jo he treballat amb una petita mostra de 10 famílies del que podríem anomenar la regió metropolitana de Barcelona. La majoria són de Barcelona ciutat, però també n'hi ha de la segona i tercera corona metropolitana, com per exemple Vilanova i Geltrú i Palafolls. Vaig intentar que la mostra fos el més equilibrada possible en qüestió de sexes, per això he trobat 4 parelles d'home catalanoparlant i dona francòfona, i 6 d'home francòfon i dona catalanoparlant. I, evidentment, pel que fa a la identificació, són anònimes, llavors els he posat segons el lloc de residència, BCU 2, 3, vol dir Barcelona, la primera, la segona, la tercera, i després hi ha el PAL i el BIC, que són els de Palafolls, i Vilanova i la Geltrú. Bé, i bàsicament, no us presentaré tots els resultats, però sí els resultats que a mi em semblen més significatius, que són referents a alguns usos i a algunes ideologies lingüístiques. Pel que fa als usos, us presentaré bàsicament les dades que he trobat, els resultats que he trobat, pel que fa a quina llengua es parla la parella entre si, quina llengua parlen els pares amb els fills, quina llengua es parlen els germans entre ells i, per acabar, quina és la llengua d'interrelació quan està tota la família junta. I després, amb les ideologies, ja us explicaré què he fet. Bé, pel que fa als usos i pel que fa a la llengua de relació entre la parella, he trobat que hi ha un predomini del castellà. És a dir, el castellà és la llengua d'interrelació més usada entre la parella, entre els cònjuges franco-catalans.
en quatre, recordeu que sempre són 10, per tant podeu fer els percentatges mentalment, en el 80% hi ha relació en castellà. A vegades és l'única llengua de relació, a vegades la combinen amb alguna altra, però com veieu és una llengua molt present. Fins i tot alguna de les parelles que ara no relacionen en castellà s'havien relacionat en castellà. Per tant, doncs, també el castellà d'alguna manera és com una mena d'interllengua que apareix en algun moment de la vida i que normalment fins i tot es manté després. Una altra cosa que també em vaig trobar que era molt interessant és que quan hi ha hagut el naixement dels fills hi ha hagut alguns canvis en la llengua de relació entre la parella. Per exemple, doncs, en 8 casos, en la majoria dels casos. Per exemple, 4 parelles han afegit una altra llengua a la llengua de relació inicial, a més del castellà, 2 al francès i a més 2 al català. 4 parelles han canviat de llengua de relació, precisament han abandonat la llengua inicial, una, que és un cas molt estrany, s'ha passat del castellà al català, 2 que s'havien conegut en anglès i s'havien començat la socialització de la parella en anglès s'han passat al castellà, i una que s'havia conegut en italià, perquè s'havien conegut a Itàlia, han passat de l'italià al francès, coincidint amb el canvi de residència, amb el primer canvi de residència de la parella, que va ser, la coneixença va ser a Itàlia, però després van anar a viure a França, que va ser que ara viuen aquí. Per tant, doncs, pel que fa a la llengua d'interrelació entre la parella, el castellà és claríssim que el castellà continua sent la llengua d'interacció més usada entre les parelles franco-catalanes, que és un fet habitual a la major part de les famílies mixtes de Catalunya. En aquest sentit, doncs, no hi ha massa diferències. Perdó. Bé, anem ara per la llengua que parlen els pares, els fills. Bé, aquí trobem que hi ha un manteniment de la llengua dels pares. És a dir, els pares parlen sistemàticament en la seva llengua inicial els fills, sigui francès o català. És a dir, tots els catalanoparlants parlen català als fills, tots els francoparlants parlen català als fills. L'única cosa interessant que trobem és que els homes a vegades no són tan clars. Les dones ho tenen molt clar, siguin catalanoparlants o siguin francoparlants. Però, en canvi, hi ha 4 pares que han dubtat, han combinat o fins i tot que han barrejat una miqueta. En la mostra em surten que la majoria són francòfons, però clar, si tingués la mostra més gran jo crec que no tindria massa a veure, no crec que sigui una tendència sobretot de francòfons, sinó que senzillament que la meva mostra m'ha sortit així. Per exemple, doncs, un pare francòfon combina castellà i francès. 2 van començar a parlar català i francès. Ara, en canvi, només parlen francès els fills. I un català no parlant no tenia les idees massa clares i no sabia si parlar als fills o en català, o en castellà o en francès. Va ser la mare francòfona que li va dir, escolta, aclareix-te. I fins i tot li va dir, és millor que parles la teva llengua, parles-hi català. Per tant, doncs, no s'ha dit en casos d'interrupció de la transmissió de cap de les dues llengües en contacte, vull dir, aquestes parelles transmeten el català i el francès, la norma és que cada pare o mare parli només en la seva llengua d'ús, però hi ha algunes excepcions masculines, sovint temporals i sobretot en aquesta mostra en francòfons. Evidentment, doncs, això ens porta a una dada que també es comparteix amb altres parelles mixtes, que és que hi ha més dades que els homes de les famílies mixtes no sempre es comporten igual que les dones, en la transmissió de la llengua. Això és una dada que està comprovat que passa també en altres combinacions. En la mostra que hem estudiat nosaltres, però sembla ser una actitud excepcional o temporal. Bé, ara hem parlat de la llengua entre els germans. Aquí la mostra es redueix perquè una de les famílies només tenia un fill i una altra de les famílies tenia una nena gran i un fill nadó. Però és curiós perquè la mare em va dir que tot i que la germana gran no podia parlar amb el nadó perquè el nadó no parlava, que la mare havia observat que quan la germana s'adreçava al nadó se li adreçava en francès. Per tant, és probable que sigui després en francès. Per tant, la mostra és més petita. Hi ha una dada claríssima, que és que els germans es decanten només per una llengua, sigui el català, sigui el francès. I sempre coincideix que és la llengua de la mare. Per tant, doncs, trien com a llengua de relació la llengua de la mare. Hi ha un cas excepcional,
que és l'únic que trencaria una miqueta aquesta tendència, que és unes tres germanes que tenen mare francesa i que en principi doncs, és la llengua que predomina, en què les germanes grans no es comporten igual que la petita. Les germanes grans combinen entre elles francès i castellà, mentre que la petita és només en francès. Llavors, jo crec que aquí hi ha una altra dada que també es pot trobar en altres parelles, i és que la llengua en què es relacionen els germans està molt condicionada per la llengua de la mare, però a vegades també per la llengua predominant en l'entorn de residència o les xarxes socials. I s'ha de dir que aquesta excepció pertany a una família d'un estatus econòmic molt elevat en què el castellà és molt predominant. Per tant, doncs és probable que sigui això. Bé, quan estan tots junts és un galimaties, es fan servir les tres llengües indistintament. Hi ha força predomini del castellà, hi ha només dos casos en què el castellà no hi apareix, que només és català i francès, però l'altre sempre apareix el català, el castellà i el francès, i el castellà sempre hi apareix. Hi ha variacions segons els temes o els estats d'ànim, però la norma és que a cada interlocutor se li dirigeix en la llengua. O sigui, un interlocutor, una llengua, que en principi és la norma, diguem-ne, més o menys imperant a Catalunya. Bé, deixem els usos i anem a les ideologies lingüístiques. A les ideologies lingüístiques no us presentaré tots els resultats, sinó només un parell d'idees que s'han anat repetint molt, que és la visió dels francòfons del català, i dels catalanoparlants sobre el francès, és a dir, com veuen la llengua del cònjuge, i les seves ideologies a l'entorn de la transmissió lingüística als fills. Per tant, doncs, em centraré només en aquests dos aspectes. Llavors, si comencem pels francòfons, per exemple, a banda que la majoria no en tenien ni idea de l'existència del català abans d'arribar aquí, quan han estat aquí han vist que és una llengua que és fàcil d'aprendre. Tipològicament, doncs, el català no és massa diferent del francès. L'han començat a entendre ràpidament, i han arribat a la conclusió que és la llengua que necessiten, que és una llengua que necessiten entendre. Perquè si no l'entenen no es podran desenvolupar bé aquí, perquè el català és la llengua local. Però consideren, la majoria, n'hi ha algun que no, però consideren que no és necessari de parlar. Els francòfons consideren que és molt més útil el castellà, que dona molt més oportunitats, que tothom sap parlar castellà, i per tant, doncs, que amb el català n'hi ha més que prou d'entendre'l, i en canvi que la llengua més útil és el castellà. No són tots, però crec recordar que és el 80%. Per tant, doncs, hi ha alguna excepció, com sempre hi ha excepcions. Tot i així, una cosa que m'ha cridat molt l'atenció és que no qüestionen en absolut la decisió del cònjuge de parlar català als fills. Fins i tot que han hagut de defensar la decisió del seu cònjuge davant de les seves famílies, perquè les seves famílies a França s'estiraven els cabells i deien com és possible que el meu fill el cries amb un patuà, amb una llengua regional. Però finalment, sembla que quan han vist que els fills acabaven sent bilingües o trilingües, doncs aquestes reticències s'han acabat. Per tant, doncs, no són hostils al català, que passa que consideren que és una llengua de segona categoria. Pel que fa amb el manteniment, és a dir, la transmissió, quan se'ls preguntaven, tots deien que és que ni s'havien plantejat parlar-los en una altra llengua que no fos el francès. Tenien molt clar que ells parlarien en francès als fills. Molts en deien, és que és impensable no fer-ho d'una altra manera. Seria una pèrdua. Hi ha molta d'això. I, a més, tots tenen moltíssima por que els fills perdin el francès. I, per tant, doncs, combinen sempre moltes estratègies perquè els fills siguin bilingües o trilingües purs o perfectes. Això és terminologia. Per exemple, introdueixen el francès en els usos familiars si abans no el feien servir. Envien els fills a les escoles franceses o fan extraescolars en francès. O relacions molt freqüents amb la família, anant a França o que vingui la família aquí. O, per exemple, famílies que no veuen només que la televisió francesa, per satèl·lit, etcètera, etcètera. Tots els francòfons estan preocupadíssims, no només perquè els fills parlin francès, sinó perquè el parlin bé i el mantinguin bé. En canvi, els catalanoparlants
No són tan militants en la llengua. Com els francesos, doncs, consideren que els catalanoparlants consideren el francès una llengua que és fàcil d'aprendre, consideren que és el vehicle d'una cultura més important que la catalana i que pot oferir més bones oportunitats laborals als fills. Com els francòfons consideren que el català és una llengua important perquè és una llengua local, que no és una llengua internacional. I, a més, els catalanoparlants consideren que és una decisió molt positiva, que els seus fills són uns privilegiats perquè són bilingües familiars. I, per tant, doncs, que això els dona més avantatges, més oportunitats de cara al futur. Pel que fa al castellà, doncs, tots consideren que és normal parlar castellà els que no són catalanoparlants. Fins i tot n'hi ha un que és tan convergent que fins i tot ha començat a parlar en francès amb la dona. I la majoria mantenen el castellà en la parella. Per tant, en aquest sentit, doncs, tenen uns usos molt bilingües. I pel que fa a la transmissió de la llengua, quan s'espera per què has parlat en català amb els fills, tots han dit que calia defensar la llengua i la cultura, amb molts graus i matisos, això sí, ja que no hi entraré, i que era normal que es parlessin en català perquè era la llengua del país on vivien. Però llavors els feia una pregunta. I si haguessis anat a viure a França? Haguessis fet la mateixa decisió? I la majoria em van dir que sí, que hauríem mantingut el català, però vaig trobar ja dos casos que em van dir segurament no, no ho sé, etc. En la qual cosa jo crec que arribo a la conclusió que, tot i que la vitalitat etnolingüística, seguint el terme que ha fet servir l'Emili aquí, dels catalanoparlants és una mica més feble que la dels francòfons. Per tant, doncs, ho deixo aquí i moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Doncs en aquest cas, a veure si no em vaig mal guiat, sí, em toca la presentació a mi i si algú em vol vigilar, doncs el temps serà benvingut. En tot cas, el que passa és que hem tancat el... On era? Aquí. Ok. Jo he plantejat la meva presentació no tant com una presentació en si de resultats de recerca, sinó més aviat com a presentació del tema dels nous parlants com a... podríem dir-ne com a programa de recerca, més que res perquè tinc la impressió que és un tema amb el qual hem fet molt de soroll i que potser, però que potser hi ha molta gent que no en té una visió, no té la perspectiva completa del que ha passat i de tota la trajectòria del nostre grup de recerca, no? Bàsicament, això va a partir d'un grup de recerca que tenim a la UOC, que es diu IdentiCAT, que és un grup de recerca interdisciplinari en el que, a banda de sociolingüistes, hi ha gent d'història, gent de literatura, gent d'estudis culturals, etc., i que, diguéssim, fem projectes entorn de temes de la construcció de la identitat catalana, sobretot, en època de globalització. Aleshores, i som un dels subgrups d'aquest grup de recerca, els que som els sociolingüistes, la Maite Puig de Vall, i últimament se'ns ha afegit l'Alba Colombo, també, que és més de gestió cultural i treballa sobre tema d'esdeveniments. En un moment donat ens vam començar a involucrar amb el tema aquest dels nous parlants i aleshores tenia previst d'explicar una mica aquesta trajectòria, els debats que hi ha hagut i una mica que tingueu una mica una idea de com ha anat tot plegat. Bàsicament, hi ha un precedent, que és un estudi sobre llengua i joves, finançat per el que era aleshores la Secretaria de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya i l'Observatori per la Joventut. Era un encàrrec de la Generalitat que volia fer com una mena d'estat de la qüestió cap als finals de 2006-2007, que féssim un estat de la qüestió quantitatiu i qualitatiu sobre el tema dels usos lingüístics entre els joves, sobretot del català i del castellà. Després parlaré dels que anomenem el Neofon, que són els dos projectes de recerca que hem tingut, i després d'una xarxa europea que ha sorgit arrel d'aquest tema,
del qual molts de vosaltres n'heu sentit a parlar i que també segurament hi heu participat. En tot cas, això va començar una mica amb un estudi sobre la llengua i joves que ens van encarregar, com us explicava, que de fet en l'equip col·laboràvem amb dos sociòlegs, l'Isaac González i en Roger Martínez, i després un assistent de recerca que també era de sociologia, i en el qual a mi em van encarregar el que ells en deien la part qualitativa, i aquesta part qualitativa es basava bàsicament en recollir les biografies lingüístiques de gent d'entre 25-35 anys. Bueno, no, de fet, em vam agafar a partir de 16, però bueno, intentàvem agafar la gent gran més que res per tenir unes trajectòries una mica grans. Va ser una mica a partir d'aquest estudi que vàrem començar a detectar alguns processos que ara potser ara en parlem sovint, però que fins aleshores potser no havíem examinat amb molt de deteniment i ho havia fet molt poca gent. No? Era el fet d'identificar alguns punts en què la gent no necessàriament canvia de llengua, perquè la gent a Catalunya normalment va combinant els usos de les dues llengües, però que fan canvis una mica en el seu repertori lingüístic. I sobretot un dels canvis importants era quan castellanoparlants que havien après el català a l'escola feien el pas d'utilitzar el català també socialment, és a dir, com a llengua de relació amb gent fora de l'aula. I en aquests moments que nosaltres els anomenàvem mudes i que els vam anomenar mudes, en aquest terme encunyat per l'Isaac González, i que no és ben bé el mateix que la muda de veu que has parlat aquest matí, que és una altra cosa, que bàsicament que havíem identificat aquests punts on la gent ja fa algun canvi vital, no? Que és quan comença a l'escola i aleshores es troba en una escola on el seu entorn, jo és que no controlo gaire, el seu entorn lingüístic potser és diferent del familiar i aleshores potser adopta una altra llengua de relació en aquest nou lloc, o a vegades el canvi de l'escola a l'institut, quan es va a l'escola i l'institut es canvia de centre, es coneix gent nova, aleshores havíem detectat gent que utilitzava una mica aquest canvi per adoptar el català com a llengua de, no com a única llengua, però sí com a llengua de relació. El pas a la universitat era un lloc molt habitual en què la gent també adoptava el català com a llengua de socialització, i també quan començava la seva vida laboral, diguéssim, els que fins aleshores havien s'havien mantingut relativament funcionalment monolingües, hi havia moltes situacions en el món laboral en què es prestaven amb molta més gust, per dir-ho així, de tenir un comportament més bilingüe. I després hi havia també el punt aquest de quan es tenen els fills, que a vegades això desencadenava decisions amb la gent, no? Bé, una mica va ser a partir d'aquest estudi sobre llengües joves que ens va venir la idea de treballar sobre els nous parlants. Com ha d'anar això? Que de fet el terme ens el va inspirar el Fernando Ramallo, que és un col·lega de Vigo que hi ha portava uns anys treballant sobre el que allà en diuen neofalantes. I jo havia començat a interessar-me d'aquest tema a partir d'unes petites anàlisis de discurs sobre els discursos sobre el futur del català, en què m'havia fixat que contínuament actuava de referent en aquests discursos el que en diríem el parlant nadiu. Aquí no utilitzem aquest llenguatge, però sempre la gent es referia als que parlem català, els que venim de família de parlar català, els que tenim català sobre llengua familiar, i contínuament pensava que hi havia tot un col·lectiu de catalanoparlants que no necessàriament tenien aquesta trajectòria, dels quals no se'n parlava mai públicament, i pensava que podia ser una bona idea de recollir una mica aquestes experiències alternatives de participar en el món catalanoparlant i després amb les ideologies que també això comporta. No? Aleshores, això s'ha mogut, no? A veure... Havíem d'estar aquí, en principi. Aleshores, diguéssim, vàrem decidir fer un projecte sobre els nous parlants de català, però se'ns va complicar.
perquè una mica pels nostres contactes el propi Fernando Ramallo va dir que volia participar-hi, aleshores vam decidir, ah, molt bé, doncs farem un projecte comparatiu entre Catalunya i Galícia, després, però tenia una col·lega, la Bernie O'Rourke, que treballava a Edimburg, però que treballava sobre els nous parlants d'irlandès, que també volia participar, i van dir, ah, doncs molt bé, doncs farem un estudi comparatiu. Però després va venir un altre col·lega de Madrid que deia que volia explorar coses noves i pensava, bueno, com integrarem Madrid amb aquesta lògica, perquè en principi, esclar, d'entrada, diguéssim, ja veieu una mica la connexió, no són llocs amb llengües minoritàries, jo pensava sobretot amb el concepte d'Euskaldunberri, que és un concepte que el coneixem des de fa temps, no? que s'utilitza molt al País Basc, on gairebé doncs, els parlants de basc gairebé n'hi ha més, que són gent que l'ha après fora de l'àmbit familiar o que l'ha après com a adults, etc etc. I aleshores tenien com aquest terme que a vegades fins i tot donava lloc a debats i donava lloc una mica contenciosos sobre quin és l'autèntic parlant de basc o quin és el basc, l'euskera autèntic, etc etc. No? Aleshores, però parlava molt en termes aquestes de llengua, de contextos de recuperació de llengües en els quals incluïem Catalunya, tot i que Catalunya és una mica diferent que aquests casos, perquè, per exemple, si parlem de tema immigració, aquesta gent sempre diu, bueno, immigrants que aprenguin gallec molt pocs, que aprenguin euskera n'hi ha, però molt pocs. No és un tema que interessi tant com a nosaltres, com tot el discurs que hi ha hagut sobre la llengua d'acollida, campanyes, mobilitzacions, etc etc. No? En tot cas, diguéssim, la proposta de la Luisa Rojo em va semblar interessant perquè aleshores potser col·locava el cas català com més central de tot, en tot això, però aleshores havíem de com de redefinir una mica el concepte i començar a parlar una mica més concretament del procés en general que passa quan la gent d'alguna manera travessa fronteres lingüístiques o s'intenta incorporar en una altra comunitat lingüística, diguéssim, intentar entendre doncs aquests processos. I aleshores aquí podíem parlar de nous parlants, els immigrats, alguns, no sempre, o podíem parlar també de nous parlants, fins i tot gent del propi país que recupera la llengua dels avis, etc etc. Aleshores vàrem d'alguna manera organitzar aquest projecte en què hi havia doncs, tots aquests contextos. També la nostra col·lega Mònica Heller s'hi va apuntar amb un projecte que feia amb la Patricia Lamar a Montreal de seguir els nous parlants de francès al Quebec. I la Rosina Márquez del Reiter, que amb la Luisa Rojo a Londres, d'alguna manera, tocaven molt més centralment el tema d'immigració i després l'àmbit català ens servia una mica per als dos, una mica com a llengua minoritària, depèn de com ho plantegis, i com a llengua també d'acollida, no? Més parcialment, tot i que amb les moltes recerques que hem vist avui hem vist que el que domina més el castellà com a llengua d'acollida, però... I això, diguéssim, una mica per la lògica dels 5 minuts, per la lògica dels aconteixements, diguéssim, es va fer com una mica gran. Ja m'imagino que ja havia d'haver seguit l'avís de que quan vàrem tenir la idea de que si començava a apuntar gent de llocs diferents, que ja m'havia d'haver malfiat, però en tot cas una mica en el marc d'aquest projecte i d'aquest col·lectiu que vàrem endegar aquest projecte, se'ns va acudir presentar una sol·licitud amb una agència europea que es diu COST, que finança xarxes. I aleshores vàrem elaborar una mica més el concepte aquest de nous parlants i ho vàrem presentar una mica doncs, com un tema que podia doncs, ajudar-nos a donar llum a les noves tendències que hi ha de cada vegada més multilingüisme en el món europeu i en què doncs, hi ha no només en llengües minoritàries la gent aprèn la llengua i els nous parlants són cada vegada més nombrosos, sinó que també en tots els contextos urbans europeus pel tema de la immigració cada vegada també hi ha nous parlants i a més per la globalització econòmica i la circulació de gent en llocs de treball i per l'ús de l'anglès i altres llengües en el lloc de treball. De fet, gairebé tothom ha d'actuar com a nou parlant en la seva vida. No? I, tot i que és una convocatòria molt competitiva, els vam convèncer i ens ho vam finançar i, a més,
Després vam tenir una allau de, perquè aquestes convocatòries et donen uns diners i després s'hi poden apuntar els sociolingüistes de diversos països i s'hi han apuntat fins ara 27 països europeus. I aleshores a partir d'aquí vam organitzar uns grups de treball sobre diversos temes, ens vam distribuir una mica, però no tinc temps d'anar amb molts de detalls, però diguéssim vàrem tenir una primera fase amb el que vàrem intentar fer és aconseguir identificar punts de trobada en temes teòrics i conceptuals entre la gent que treballava sobre llengües minoritàries i la gent que treballava sobre llengües d'immigració. Sobretot vàrem intentar això perquè sí que ens hem adonat que, ja ho sospitàvem, però no ho havíem viscut tant de prop, en què són com dues línies de recerca molt diferents. Són uns que estan molt implicats en el que és el tema de recuperació de les llengües, no només a Catalunya, sinó a País Basc, etc, etc, mentre que els altres estan com molt centrats en el tema de drets socials, de drets d'accés de la llengua, de discriminació en base de la llengua, etc, etc, no? I aleshores són dos àmbits que han anat com molt separats i ens semblava que poder fèiem un servei a la disciplina si els ajudàvem a ajuntar-se i crear unes certes línies comunes de treball, que són aquests últims quatre grups de treball que surten aquí, aleshores que els hem dividit entre el grup de treball 7, que és sobre competència multilingüe i varietats, que són la gent que tenen més interès en fer descripció de la manera com parlen els nous parlants i a vegades més concretament de la competència lingüística. Després el número 8, que és més sobre temes de subjectivitat i espais, i aleshores aquí sobretot hi ha dos temes principals en aquest grup, que és d'alguna manera a través del tema aquest de les narratives intentar entendre com la gent busca o es construeix espais on pot parlar una altra llengua, perquè moltes vegades, sobretot en polítiques d'immigració, la gent parla molt, és que els immigrants han d'aprendre la llengua, etc, etc, però si tu baixes una mica a l'experiència de cadascú, i avui la Laura Estors ho explicava molt bé, la gran lluita és per la gent és de trobar espais i llocs on aquesta llengua realment la pugui mobilitzar. I per això, i aquesta qüestió és un problema molt més greu del que molta gent es pensa, no? Hi ha, de fet, recordo, o potser diguéssim, l'exemple que ho ajuda més a entendre és una tesi que tenia llegit d'una col·lega de Toronto en què una família de xinesos es varen fer de l'església evangèlica perquè a través de l'església evangèlica allí podien accedir a un lloc que era una cosa que funcionava com aquests grups, com els esplais, etc. Tenia un funcionament d'aquest, però era el lloc on els donava accés a un espai per la llengua. Després hi ha un grup que treballa sobre temes de política lingüística, que sobretot treballen sobre temes d'anàlisi etnogràfica de polítiques lingüístiques. És un grup en què predomina molt la sociolingüística de tipus etnogràfic. I després el grup sobre legitimació i poder, que és el que jo també treballo com més, de manera més intensa, que és una mica explorar les formes com l'aprenentatge de llengües està relacionada amb relacions de poder. Per una banda, si el fet d'aprendre una llengua a la gent realment li obre portes i li permet moure's en nous espais socials i accedir a nous recursos econòmics i capital simbòlic, per l'altra banda, tots els processos que hi ha d'exclusió, és a dir, totes aquestes fenòmens o actituds de la gent que té davant de la manera de parlar o de les actituds dels nous parlants, de si els consideren parlants legítims, no legítims, si els accepten, no els accepten. I bé, i una mica això ha estat el que ens han mantingut molt ocupats, ha estat molt... Clar, ha estat molt interessant perquè ens ha permès, de fet, de treballar conjuntament amb gent de diversos països, de comparar notes, per dir-ho així. Hi ha hagut diversos debats, aquí no sé, he pensat tres temes, hem debatut molt sobre la definició del concepte, perquè el tema de nous parlants es pot definir en termes d'en quina edat aprens, en quina seqüència has après, si primer a la família o no, o si l'has après a l'escola, si comptes o no comptes...
o si la teva competència lingüística és molt gran o no és molt gran. Per exemple, els parlants d'irlandès, tots saben una mica d'irlandès, però en realitat no el parlen, és a dir, en quins espais el parles realment, el parles o no el parles fora de classe. La gent com si s'ha d'identificar ells, o si són els altres que els identifiquen com a nous parlants, o si els accepten o no els accepten, etc. No? També és un àmbit on ens ha fet qüestionar una mica les ideologies de nació i autenticitat, és a dir, en llocs on hi ha els programes de recuperació lingüística, diguéssim, una postura que persegueix molt l'autenticitat de la llengua pot ser un fre aleshores per a la recuperació de la pròpia llengua. No? I també després el tema de processos d'accés a recursos econòmics. I ja està una mica el que és... ara estem començant la segona fase del projecte de recerca, aquest que havíem començat que us he explicat abans, en què hem ampliat una mica l'equip. Aquí hi ha, diguéssim, la gent de més que hi ha de l'altre. Ara ens estem enfrontant una mica també a les retallades que ens han començat a afectar. Ja podem estar contents perquè ens podien haver afectat molt abans, però aquí una mica el que ens ha passat és que tenim un finançament molt modest en relació al que teníem abans i tenim molta més gent en el projecte. Aleshores, ara ens hem de seure i decidir exactament què podem fer. Però, a més, bàsicament, la diferència entre el projecte anterior i aquest és que el projecte anterior estava molt centrat en fer un mapa de les trajectòries lingüístiques de la gent i de les biografies, i en aquest volem fer etnografia, és a dir, volem anar en espais on ens consta que hi ha gent que els pot utilitzar per aprendre català o irlandès, etc, etc, en cada un dels seus contextos. No? I bé, no, penso que ja m'estic accedint, o sigui que ja us deixo aquí. Gràcies. Bé, i ara tenim uns 15 minuts, però bueno, no sé. Bueno, estava en el programa, són les dues, i aquí posava acabar les 2:15, però no sé el... Vull dir que podem fer preguntes a tots els que... Jo en tinc una per animar, ja. Amb la presentació sobre els indicadors que he trobat, bueno, que és un projecte molt interessant, i a més... L'has explicat molt bé. No sé si us heu plantejat que, a banda de... Jo crec que estàveu pensant molt en els tipus de necessitats i usos dels treballadors en cada lloc de treball, però per mi una qüestió que també és clau és fins a quin punt també el producte o el servei és lingüístic. I aleshores, bé, aquí no, diguéssim, no... bueno, hi ha diverses coses amb alguna de les recerques qualitatives que tinc ara en mente. Una és... diguéssim, les empreses que fan servir capital lingüístic dels empleats, però gratis. És a dir, ara com que tenim aquest noi que parla Panjabi, doncs ens farà una traducció i tal, però això no entra dins el perfil i diguéssim que és per, diguéssim, fer servir habilitats dels empleats per sota la taula, que això és una mica difícil de posar amb aquesta mena d'indicadors. Però després hi ha el tema de que hi ha, que a banda que tu puguis produir moltes coses, però diguéssim, ets el producte també, per exemple, a l'atenció al públic, no? Clar, és lingüística, no? Aleshores, la llengua és el producte, en certa manera, o fins i tot en els mitjans de comunicació pot haver-hi una gent que està a l'administració, però hi ha una gent que realitza el text, i aquell text és el producte, és a part de... No? Vull dir, aleshores, no sé si aquest, diguéssim, si aquest fet us ho heu plantejat. Si els que han presentat, si volen, poden venir aquí, així amb el micro ho tindrem més fàcil. Però... A veure si et puc respondre bé. La idea és que quan se plantegen aquests indicadors se fa referència... No, digues, t'escolto, faig multitasking. Sí. No dic gema i... Se fa referència a diverses dimensions i aspectes. Només hi ha una cadira més. És que és... Perdona. Sí. Disculpa. Se fa referència a diversos indicadors i a diverses dimensions i aspectes. Llavors, sí, ho contemplem, la idea del llenguatge com a producte i com a competència, no? I per tant, en tota aquella bateria d'indicadors se tenen en compte qüestions com, independentment de si estan o no remunerats, nosaltres ho mesurem i ho incorporem. Per exemple, el que tu dius, fas
ús de la teua llengua nativa se valore, això ja ho volem, però d'entrada ho volem recollir. Per tant, sí, tenim en ment aquesta idea de servei, producte, competència. Sí. Molt bé, gràcies. Sí, endavant, sí, sí. Sobre tu pregunta. Sí. Has hecho el ejemplo, ¿no? De, a ver, tenemos que traducir eso al Punjabi, tenemos un chaval que habla ese idioma y lo dejamos él. ¿Y qué si la traducción hubiera sido al francés o al inglés? También pienso que en esa medida el cómo viene valorado el capital lingüístico depende también de la ideología hacia el idioma. Así, el Punjabi probablemente, ¿qué me importa si hace un par de errores de spelling el chaval mientras escribe? Mientras que igual en el inglés, en el francés o en un idioma que tiene otro tipo de valencia, se da más peso a la legitimidad o lo que es capital o lo que no es, ¿no? Sí. Entonces, en alguna medida también la ideología debería estar presente en ese ambiente, en esa reflexión, pienso. Y nada, era una puntualización. Sí, sí, sí. Así que... Xavier, sí. En primer lloc, gràcies a tothom, perquè m'ho he passat molt bé tot el matí, però com que no puc fer preguntes a tothom, em faré una concreta a la Melissa, que la tinc aquí al costat. En relació amb les estratègies de... suposo que no són només espanyols, sinó que són ciutadans de bona part d'Europa, sobretot meridional, que van, per exemple, van a Londres, i m'interessava molt al final quan deia que acabaven treballant en feines que implicaven un desplaçament, en realitat, per fer servir el terme clàssic, i aleshores aprofitaven recursos per tal d'aprendre anglès, recursos que els posaven en contacte amb unes poblacions migrants encara més febles. I jo immediatament, com que estem pensant tots ara en el Brexit i en entendre què està passant a Anglaterra, deia, tenen alguna informació de com viuen els anglesos el fet de percebre que d'alguna manera poden estar subvencionant l'adquisició del capital anglès a una gent que l'utilitzarà per competir amb ells, no ho sé. És una pregunta molt interessant, perquè clar, els espanyols tenen dret per entrar a Anglaterra, però ha hagut, en el moment de fer la investigació, va haver un moviment de gent que venien de les colònies d'Índia, d'altres indrets que no tenien visa per entrar. I va haver molta protesta per part de les colleges, no? De formació professional, de formació mitjana, perquè perdien tots aquests clients. I doncs, pels anglesos, l'ensenyança de l'anglès és una indústria i viuen d'aquesta indústria. Viuen. I doncs, si tanquen el Brexit, jo crec que ressentirà força el grup de gent que entra a Anglaterra. Jo penso que sí, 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 sí. És una qüestió econòmica, the British Council i... sí. Molt bé, gràcies. La Mercè Soler, sisplau. Sí. Hola, una pregunta per la Gemma Rubió. En relació als caçatalents i a les ideologies que hi ha al darrere a l'hora de valorar les competències, heu previst de posar-vos en contacte amb les escoles precisament de formació dels futurs dirigents de les empreses tipus IES, SADES, és a dir, quina valoració, quines actituds es transmeten en el moment de formació d'aquests alts directius sobre el valor de les llengües? Gràcies. Bueno, contestarem tots dos perquè com no l'havíem pensat, bueno, l'havíem pensat però no sé si tindrem temps. Jo crec que és molt important perquè la ideologia d'IES i sobretot el grau i el nivell, és a dir, ells fan els cursos en anglès totalment, amb professorat estranger, és a dir, és una de les escoles de business millor valorats a nivell mundial, inclús. I doncs jo crec que treballen amb uns criteris bastant diferents. Però sí, jo crec que seria interessant. No sé, Gemma, si vols afegir. No, sí.
Però sí, és una molt bona idea, sí. Necessitem contactes. Si algú que vol prestar la seva connexions socials per ajudar-nos a entrar en alguns d'aquestes empreses, estaria molt agraït, sí. Sí, a veure. Jo volia preguntar al Francesc Bernal, li volia preguntar si hi ha algun motiu per haver triat les famílies mixtes franco-catalanes com a objecte del seu estudi. A què és degut? Si hi ha algun ideal darrere o simplement... És a dir... La idea principal és que amb l'Emili ja fa anys que estem investigant parelles mixtes. Clar, vam començar per les més abundants, que és català-castellà, però com que també hi havia gent al projecte, com la Rosa Maria Torrents i la malaguanyada Sabela Labranya, que també van començar a fer recerca d'altres combinacions, doncs ens vam adonar que com més combinacions investiguéssim, millor. I jo, doncs mira, l'Emili em va dir que un grup que no estava investigat, i certament, és que no, jo crec que, és a dir, hi ha dues raons fonamentals, vull dir, la lògica del projecte ens duia a investigar el màxim de combinacions lingüístiques possibles, i l'altra és que no sabíem res de les parelles mixtes franco-catalanes, i aquestes són, vaja, les dues motivacions principals. Si vols, hi afegeixo una tercera motivació, i és que la meva segona llengua de cultura és el francès. I tinc molt de contacte amb el món francès. Soc francòfil crític, això sí. Sí, jo, aprofitant que tinc a tu, també tenia el Brauli, però ha marxat. Sobre una qüestió, a veure, el plantejament que has fet, definitivament ens ha marcat un itinerari sobre un concepte que, com deia l'Emili, el de neoparlants, doncs, que està fent forat, no? I a més és una importància analítica, diria, important, no? Molt gran. La definició del concepte, que també deu tindre lligams amb la qüestió de la revernacularització que ha treballat en Brauli. La definició del concepte implica, perquè aquí hi haurà algun debat, com has anunciat, ja hi ha una definició precisa, implica una muda, en definitiva, de llengua inicial a llengua d'identificació. Sí, a veure, el tema de la definició del concepte és un tema interessant, eh? Potser algun dia em faré específicament un paper o algun article sobre això, perquè, òbviament, quan surts amb un terme com aquest, la gent reacciona i comença a dir... Jo estic investigant aquesta gent. Són nous parlants o són nous? Volen saber si poden venir o si els hi pagaràs el viatge, no sé. Hi ha coses que són així i són importants. Volen saber, doncs, si poden participar en una publicació o no, en un grup de treball, etc, etc. I, de fet, pot tenir implicacions no només per aquesta gent, sinó també hem debatut molt sobre què passa si aquest concepte acaba sent utilitzat molt. Jo, per exemple, jo intento evitar, quan em ve a veure algun periodista per qualsevol cosa, jo no utilitzo el concepte, perquè la que comenci a circular per la premsa, no sé quin ús se'n farà. És que pot ser que se'n faci un bon ús, pot ser que se'n faci un mal ús, no ho sé. Al País Basc hi ha hagut debat sobre si els Escaldunberri se n'havia de parlar o si ja s'havia d'abandonar això, no? Aleshores, jo la meva actitud personal sobre això és que és un concepte que no hauríem de tancar en el sentit de definir-ho, perquè el que ens interessa més és, diguéssim, el que són els problemes de categorització social. És a dir, no és tant que nosaltres decidim quin perfil de parlant és cadascú, sinó com la gent negocia quin perfil de parlant és cadascú. Perquè el que té conseqüències no és tant el que nosaltres decidim en funció dels nostres criteris, sinó el que li passa a la gent en el món social. Aleshores, diguéssim, jo amb els meus col·legues els dic, bueno, és que jo pràcticament gairebé totes les presentacions que s'han fet aquí, avui, ahir, potser totes no, eh? però,
però moltes poden participar tranquil·lament en aquesta xarxa i tindríem algun lloc on, amb col·legues que els, diguéssim, que fan coses semblants. Aleshores, diguéssim, per nosaltres ha estat més, diguéssim, el que ens ha ajudat és a pensar fins i tot en aquesta categoria que de fet la fem servir molt, però mai no l'havíem analitzat críticament, és la categoria de parlant. Com ho decideixes que un és un parlant? Com decideixes que és un que ja pot actuar? O com ho decideix ell? No? És que està tot ple de gent que pot parlar català perfectament, però no es consideren que legítimament el poden parlar o no s'atreveixen, pots dir-ne moltes coses. No? Aleshores, diguéssim, a mi el que m'interessa més són aquests temes que no, diguéssim, arribar amb algú que sàpiga a qui li pot penjar, diguéssim, l'etiqueta, no? Perquè a més és una etiqueta que, si la vols fer servir d'etiqueta, serà molt dispersa i aquí, bueno, aquestes, diguéssim, criteris de categorització que els va treure l'Alexandra Jaffe, diguéssim que tenia raó, podem decidir un nou parlant en funció de multiplicitat de criteris i si ho tanquem aleshores seran, doncs, només serà una fonologia molt concreta o ho podem fer servir per una altra cosa que és per plantejar una mica doncs, com els temes de categorització social generen dinàmiques. No? Però tu t'havies demanat, no? Va. No, puedo hacerte una... Es para hacer una breve incisión sobre este tema. Es que yo en Galicia soy un neofalante. Sí. Entonces, aparte yo con Rama yo hablo mucho porque trabajamos juntos. Sí. Y entonces tenemos algunas discusiones sobre esto, porque claro, sí, está la parte cualitativa de sí, las características que tenemos, porque discutimos. Sí. Está muy discutido que si tenemos una caracterización incluso física, de ideología, de sí, no, sí. Hay una serie de pruebas que se hicieron y la gente clavaba de este tipo de personas son así, tal cual, y después están que si los gallegos de SEU, que le decimos, que si te admiten o no te admiten, bueno, toda la caracterización. Y claro, la discusión está... es que necesitamos saber, y lo que discutía con Ramallo, es que también necesitamos saber cuántos hay, o por lo menos tener una aproximación de cuántos puede haber o no, para saber si esto aumenta o no aumenta, para ver si estamos recuperando, si recibimos o no. Y por eso también es un poco importante empezar a categorizar y saber cuánto es ese tipo de población y definirla. Y él decía, pero es que, claro, ¿y cómo lo definimos? Digo, es que tenemos que llegar a una aproximación y a un poco de consenso, ¿no? Pienso. Sí, sí. Pienso. Sí, no, y si claro, es que yo soy más cuantitativista, sí, y Ramallo es más de cualitativo. Sí, sí, sí. Digo, sí. Se nota, ¿no? Sí. No, a veure, amb això, diguéssim, era una mica el que parlava abans de dir, és que el problema no és definir, sinó dir què vols fer amb aquesta categoria. Aquest és el problema. Aleshores, a veure, aquesta mateixa conversa l'he tingut amb el Fernando, perquè ell insisteix que no li interessen tots aquests altres tipus de neoparlantes que pots trobar a tot arreu, que li interessen són els de gallec, com a element una mica de transformació de les ideologies lingüístiques i de les jerarquies que hi ha a Galícia. No? El que passa és que si estem parlant diguéssim d'una xarxa europea, si és millor que diguem neofalantes a Galícia, tal, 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 perquè si surts d'allà ja no són així, diguéssim, ja no ens servirà. No ens servirà, però a veure, aquest és sempre el problema de que per als estudis quantitatius sempre s'han de fer categoritzacions. El millor és que siguis conscient que aquelles categoritzacions potser has de vigilar com les fas circular o potser has de decidir si vols que circulin més o menys, quines conseqüències poden tenir, però si no és una mica el teu problema de França, doncs potser hauríem de saber quants de gitanos hi ha, doncs perquè hi ha uns serveis socials que poden posar amb recursos a disposició, però esclar, si no pots preguntar a un si és gitano o no, i no pots tenir... Vull dir, tampoc és una política igualitària, no? Vull dir... Aleshores, bueno, una mica, diguéssim, la dinàmica és aquesta amb el Fernando. Dic, sí, jo ja entenc les... I és una mica el que ens ha servit també aquesta xarxa. Ja entenc els problemes del teu context,
Però després què faràs doncs amb els immigrats de Cabo Verde que hi ha a no sé quin poble del nord de Galícia, que ells prefereixen parlar gallec però la gent els hi parla castellà. No? Nacho? Ah. Bon, que jo hagi vist l'Albert. Volia fer un comentari, una pregunta. El concepte aquest de nous parlants es pot aplicar, de fet, a totes les llengües, perquè la gent que jo conec del meu nous parlants del castellà, tots, potser, per no perdre-ho de vista, perquè a vegades sembla que tots siguem bilingües d'origen i que el castellà té milions parlants del castellà són nadius, tampoc. Vull dir que aplicar-ho només a les llengües minoritzades potser tampoc de gaire a divulgar que no se li dona valor perquè ja està tan normalitzat que acabem sent bilingües en la llengua majoritària que perdem de vista que també som nous parlants de la llengua majoritària. Sí, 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 no, jo sóc nou parlant de castellà, depèn de com ho definim. I de fet, a veure, ho tenim assumit, però també hi ha nous parlants de castellà que tenen el seu problema i la Luisa Rojo té, diguéssim, estudis molt interessants de com els llatinoamericans, que en teoria són parlants nadius, però que han de dissimular el seu accent a Espanya perquè, bueno, però les coses van com van, no? Però després també doncs, els parlants d'altres llengües, amb accents, etc. Albert. Sí. Jo també és lògic que comparteixi més l'opinió del company gallec, no? Perquè també sóc de la mateixa branca, diguem-ne. Però jo ja entenc que no hem d'intentar definir les coses per dir això és així i punt. I no està obert, tenim una amplitud de mires, però una certa definició o definicions serveix per entendre'ns, perquè si no, no podríem parlar. Jo crec que també es poden establir taxonomies diferents, vull dir, de dir, mira, això estem parlant de tres o quatre grups que són diferents, els posem al mateix rètol, però tenen característiques diferents. Això crec que podria ser útil, perquè si no, una cosa tan elemental com el que diu ell, jo m'ho preguntava, dic, de tots aquests països sabem més o menys quants neoparlants hi ha, aproximadament, és la dèria dels quantitativistes, diguem-ne, però també és útil, no? Sí, potser sí. Hi havia paraules o...? No sé si sí, doncs la Maite, no sé, és que no sé si en Joaquim, no sé si en Joaquim Torres havia demanat o no. Sí. Va ser doncs un... Ai, no, és que m'ha semblat que feies així. No, bé, no, jo faré un comentari sobre tot el que ha parlat l'Emili, de que ha treballat tant l'Emili amb això de la transmissió intergeneracional, que ja sabeu que també jo hi he treballat molt, però des del punt de vista quantitativista, efectivament. No, només un comentari que ha fet que no sabem prou encara sobre el repartiment de la transmissió en els territoris de llengua catalana. No sé si ho he entès bé, que deies això. Bé, jo amb les enquestes de l'EUL que hi ha hagut i les anàlisis que hem fet des de fa anys, doncs això sabem bastant. A veure, sempre es pot saber més, no? Però el repartiment, per exemple, en els anys 2003-2004, que va ser la primera vegada que es van fer enquestes EUL en els 7 territoris de llengua catalana, doncs llavors sí que vam fer, vaig fer jo una comparativa de la transmissió intergeneracional amb l'índex que vaig crear jo, naturalment quantitatiu, en el qual sí que es veia les diferències entre els diferents territoris. I ara, amb la sèrie d'enquestes que s'estan fent ara, doncs també d'una forma o altra es podrà fer dels anys 2013-2015. No? Vull dir que això una mica sí que tenim dades. I bé, i ara per esmentar una cosa molt concreta, jo l'últim que he estat treballant ara, que és la d'Andorra, última de l'any 2014, he trobat un grup en el qual la transmissió, és a dir, l'índex de transmissió internacional a favor del català és majoritària. És a dir, que la majoria d'aquesta població concreta que ara esmentaré doncs es catalanitza amb l'ús amb els fills. I és la població nascuda a Andorra. La població nascuda a Andorra, que l'he analitzat separadament,
doncs hi ha un 45% de la població que parla català sol amb els progenitors i amb els fills és sobre el 90%. I concretament el grup de castellanoparlants inicials entre aquesta població nascuda a Andorra, sobre el 70% d'aquestes persones, doncs de llengua o de llengua amb els progenitors castellà, el 70% parlen català sol els fills, més o menys xifres així. Bé, només és per esmentar això. Molt bé, doncs ja Maite... Però deixa'm contestar un moment. No, a títol informatiu, té raó en Joaquim, que sempre té raó, doncs és el més veterà i cansat molt, té raó quantitativament, és veritat que s'ha seguit. Jo em referia a dades qualitatives. Ara, per exemple, sé que un estudiant vol recercar, vol investigar, fer entrevistes a Andorra. Llavors, saber més per què trien el català, en el cas teu, com estàs apuntant. I després, també, sobre transmissió, el número 27, si no m'equivoco, estic mirant el Nacho, que també ho sap tot, el número 27 de la revista Treballs de Sociolingüística, de la qual sóc humil director, tracta el tema transmissió. I vam tenir molt èxit en la recepció d'articles, en sortiran, no sé, 8 o 9, em sembla, 10, em sembla, 10, sobre transmissió lingüística. Per tant, sortirà, falta molt, perquè la revista es corregeix amb molta cura, és publicat per l'Institut d'Estudis Catalans i ha de ser impecable lingüísticament. I, per tant, és una revista lenta, molt bona, però lenta. Res més. Res més, això era informació. Maite, sí, endavant, gràcies. Sí, jo... Perdoneu, que us teniu gana, no? Si voleu marxar a dinar. No, només una darrera pregunta. Volia fer-li una pregunta a en Bernat. Francesc, Bernat, en relació a la mostra, no? Entenc que vas buscar una mostra conscientment en un determinat context, no? L'àmbit, diguem, més de l'àrea de Barcelona, tot i que hi ha, bueno, Palafolls, etc. Creus que els resultats serien diferents si haguessis optat per buscar mostres o informants en àrees on el català té una presència molt més clara, a Girona, etc., no? Ho dic perquè la densitat de presència del català en un territori pot ser un factor més a tenir en compte a l'hora d'afectar les dinàmiques de parella i de fills, també, no? I també ho dic per proximitat perquè tinc una veïna franco, uns veïns franco-catalans i la meva germana també emparellat amb un francès. Sí, i a Girona és diferent, crec, eh? Vull dir que entenc que els espais de socialització també influeixen, no? No. Totalment d'acord. Totalment d'acord i fins i tot a la mostra, precisament la parella que es comporta de manera més diferent és la que està més allunyada de Barcelona, que és la de Palafolls, que precisament és l'única parella que ha passat de conèixer-se en castellà a utilitzar només el català. És l'únic cas que he trobat jo de parella que sí, va començar en castellà però que ha abandonat completament el castellà i només manté el català i el francès. El que passa que alerta perquè el mite de les comarques de Girona com reserva del català, posem-lo en qüestió. Les comarques de Girona són molt diverses, jo conec molt bé la zona litoral, soc de Blanes i puc assegurar que Blanes és un hospitalet en petit. I sí, no, estic segur que caldria ampliar la mostra al màxim de territoris possibles, però no ens enganyem, eh? Les reserves lingüístiques em sembla que estan en crisi. El criteri de fet és la densitat. Sí, sí, sí. Llocs on hi ha una presència, sí, sí. Nacho, pregunta i tant. No, i per acabar, estic segur que hauríem de fer una recerca a les comarques de Girona perquè tinc la intuïció que per proximitat geogràfica hi ha moltes parelles mixtes també allà, però ha estat molt difícil trobar parelles mixtes franco-catalanes. Molt difícil. M'ha costat molt. No volen col·laborar. Gràcies. Gràcies. El Nacho vol parlar? Sí. Volia fer pregunta a l'Emili Boix. És a dir, transmissió lingüística, m'interessa molt la qüestió de transmissió lingüística i ja heu anat dient coses que m'interessaven. Abans el Joaquim Torres comentava que això, que quantitativament
sí que està molt mesurada, o sigui, sí que està analitzada la qüestió de la transmissió lingüística. Heu analitzat parelles mixtes en contextos, entenc que és a Menorca o a Mallorca també, Mallorca, sí. Zones on hi ha transmissió de la llengua del progenitor, és a dir, el progenitor transmet la llengua. O sigui, la pregunta és, sobretot amb un article que estem fent amb l'Abelí Flors, o estem en producció, sobre la franja i Castelló, comparant la transmissió lingüística a la franja i Castelló amb els alumnes del projecte Resol, que són alumnes de sisè de primària, de quart d'ESO a Castelló, i els alumnes ens relaten la llengua inicial dels progenitors i quina llengua parlen ells amb els progenitors i la llengua que parlen amb els germans. Tenim certa intuïció que hi pot haver substitució lingüística, a part del fet evident que a Castelló hi ha un procés de substitució molt, molt, molt important, o almenys amb els alumnes. Tenim la intuïció que el relat dels alumnes, és a dir, quan els preguntem als xiquets la transmissió de la llengua i com veuen quina llengua és la llengua primera dels seus progenitors, hi poden haver processos de substitució amagats, és a dir, parella mixta de progenitors catalanoparlant i castellanoparlant, es coneixen en castellà, familiarment l'ús del castellà és la que s'imposa, transmeten la llengua als dos als fills, i als fills quan els preguntem quina és la llengua inicial dels teus progenitors, et diu un és castellanoparlant i l'altre és bilingüe inicial, quan aquell progenitor originalment era catalanoparlant, pel fet de que ell només veu el seu pare que parla castellà a nivell familiar, amb els seus germans, amb tots, i només parla alguna vegada català quan no hi ha l'altre progenitor castellanoparlant, amb els avis, per exemple. M'ha marxat Brauli Montoya, i Brauli Montoya sí que indicava que amb el procés de substitució es veien els progenitors tenien vergonya perquè no havien transmès el valencià i els fills d'alguna forma despenalitzaven aquest trencament de la transmissió. La pregunta era si veieu, segons qui fa el relat del trencament de la transmissió o de la transmissió lingüística, si poden haver punts de vista molt oposats. M'he explicat? Sí, em costa respondre. Home, jo el que veig en la majoria de dades que el catalanoparlant o la catalanoparlant, en les dades d'aquesta àrea de Barcelona, sobretot la Barcelona una mica grossa, tenien molta vitalitat, és a dir, no fan un míting com si fossin socis d'Òmnium Cultural, però sí que consideren natural, és a dir, se sobreentén. No sé si et responc, no, el que veig és que el catalanoparlant aguanta. Suposo que estudiant parelles mixtes pots trobar relats diferents del pare i del fill, de la mare, que t'expliquen, no, el pare parla sempre català i després el pare et diu, no, alguna vegada parlo català. Quan hi ha contrast de discursos, quan els discursos són oposats de la sobre la realitat, com contrastes la realitat de què és el que està passant realment? La passa poc, perquè realment són dades declarades. A vegades tenim el nen que corre per allà davant i saps què està passant amb l'ús real. Tot és declarat, de fet és un coneixement indirecte. La limitació hi és, ens creiem que és la tendència. No podem anar més enllà. Valencià sí que hi és molt a fons això i explica molt la visió de cadascú i evidentment en una situació de desvalorització d'un valor social baix de la llengua com ha estat al sud del País Valencià o en altres zones, doncs tot això que dius tu sorgeix. Quan la llengua té un valor social més alt, doncs els discursos semblen més els que explica l'Emili, naturalment. Puc afegir una cosa? I no ara parlem ja dels francòfons, que ja doncs, el discurs és absolut, no hi ha aquí dubtes de cap tipus. Perdó. Sí. No, jo afegir una cosa. Em sap greu que en Brauli Montoya, bon amic i col·lega, hagi marxat, però és interessant comparar com s'estudia el tema a València i com estudiem el tema aquí, en aquest racó de dalt. A València, en Brauli, si heu llegit el bon llibre La transmissió del valencià o la transmissió de la llengua, no sé, ara no recordo clavat, ell va mirant el retrocés, sobretot el retrocés, per barris. A mi em costa fer una cosa equivalent, és a dir, per barris o per zones de les ciutats catalanes. Em costaria, ni m'ho he plantejat. És a dir, la metodologia és diferent i va bé, aprenem coses els uns als altres. Jo em costaria molt reconstruir barris, ell mostra el retrocés sobretot del valencià per barris del Coi, de València, de Desigual, d'Alzira, de Gandia, ho va mirant. Aquí no ho hem fet, aquí no ho hem fet. És interessant perquè ho hem fet diferent. Molt bé, doncs aprofito que aquest moment de respir per tancar la sessió, perquè ens tornem a trobar a 4:45.